Benvinguts a la llar, com podeu veure estem en obres, així que anem a veure què n'hi ha per ahí dins, quins són els avanços i què és el que estem fent així. Acompanyeu-me. Estem en l'àrea principal de la llar, o la que serà l'àrea principal, i l'estructura com queda és d'allà cap així hi haurà una classe molt gran, sobretot dedicada a GEA, que dividirem en dos, en un paravent que se podrà canviar. Després vindrà l'oficina del tècnic de la llar, així hi haurà un corredor, l'entrada, i a partir d'ací cap allà serà tot el menjador, al qual li hem llevat, o hem aconseguit llevar els pilars del mig, que hi havia 5, i també hem aconseguit llevar els de la cuina. Esta és la capella i està més o menys igual que la tenim les mateixes finestres, tindrem les mateixes portes, encara que la principal canviarà, i mantenim un poc l'essència, encara així hem guanyat espai en la part de la sagristia i a més ficarem uns focus per a hores santes, justet baix i també en la part de darrere per a il·luminar tot. I la idea és llevar els bancs i tindre una sèrie de cadires on puguem tindre la flexibilitat de fer oracions en terra o utilitzar les cadires o utilitzar mantes o el que necessitem. Este és l'espai de la cuina, on la cuina, la idea és mantenir la que teníem inicialment, una cuina central, on els nostres cuiners puguem parlar i intercanviar i podem estar cuinant i netejant i veure les cares. Justet, així on jo estic, estarà el magatzem per a menjar, neveres, congeladors, i ja si movem cap allà tindrem una habitació per a la gent de cuina, en el seu lavabo dins, i després tots els banys i dutxes de xics i xiques. Encara que pareix que pot quedar-se curt, realment esto eren 2 magatzems més una habitació més uns banys, i el que estem fent és fer els banys un poc més grans i mantindre aquesta habitació a la que li estem afegint un bany. Aquestes són les habitacions. Era el que eren les habitacions i seran. Aleshores, tindrem aquestes habitacions dividides entre 2 i després tindrem uns banys. Cada una tindrà el seu aire condicionat per separat, tant xics com xiques com els banys. I a més, veiem que també hem pintat les parts metàl·liques per a que si n'hi ha un incendi no agafen foc, i també una a una cada una dels llistons de fusta, de manera que evitem també qualsevol incendi. Així, en aquesta part, a més de les habitacions, tenim l'habitació del sacerdot, del conciliari, i on estic jo era una zona que no s'anava a utilitzar. Sols anàvem a utilitzar una sala de màquines ahí, però esto no s'anava a utilitzar. Inicialment, els pilars s'anaven a quedar. Què passa? Que això, en el futur, anava a implicar més gastos, llevar el piso i canviar-ho tot. De manera que el que hem fet és avançar i la fase 1, de manera que tot esto ho hem eliminat, li hem donat la consistència i la força per poder llevar els pilars, i ara ja tindrem un magatzem gran que podrem utilitzar per coses del nostre dia a dia. Com vegeu, anem avançant en les obres. La part exterior també el nostre tècnic de la llar, Fran, continua treballant dia a dia en esto per fer esto somni realitat. I si tu estàs veient esto, si tu eres júnior, que penses que esta casa, que este és el lloc on podràs formar-te en la teua fe, on podràs conèixer a noves persones, on podràs formar-te en els pròxims cursos, que la sentes aixina, que no és ni la meva casa ni és la casa de la persona de Luis que estàs gravant en mi, sinó que és la casa de tots. Així que te convide a que pugues preguntar el que vulguis i a que ens visites pronto.